Bon dia, Carme Huerta. Hola. Com estem? Molt bé. A la teva salsa, en el Castell de Sant Ferran, Molt bé. amb l'exposició que has comissariat, les ferides monumentals, patrimoni perdut. Estem en un dels edificis del Castell de Sant Ferran i ens agradaria molt que ens guiïs i ens presentis aquesta exposició sense entrar tampoc en grandíssims detalls perquè la gent pugui venir i gaudir-la per ella mateixa, però sí que tenim ganes de veure una mica com està plantejada. Et sembla? Em sembla perfecte. Va, doncs vinga, què ens expliques? Què ens presentes? Aviam, començaré dient-vos que aquesta exposició que es titula Ferides monumentals inclou dues mostres que es complementen, una que està situada en el Passeig de la Memòria i aquesta que tenim aquí, que es titula Patrimoni perdut. La del Passeig de la Memòria recull fotografies actuals i aquesta fotografies antigues, Molt bé. que intenten explicar els efectes que va tenir la Guerra Civil sobre el castell. Molt bé. L'exposició, l'altra l'anirem a visitar properament també, si tu hi estàs d'acord, i per tant ens agradarà molt també que ens guiïs i ens la presentis. I ara que estem aquí, per on comencem? Mira, jo crec que un bon lloc per començar és aquest espai. Aviam, jo faré unes pinzellades bàsiques Molt bé. perquè també m'agradaria que la gent vingués Clar. a visitar-la. I comencem en aquest punt. Aviam, hem recollit fotografies i postals fotogràfiques de diferents arxius. La majoria de postals fotogràfiques provenen de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà i aquí estem amb una de les imatges emblemàtiques en les que es pot veure com eren alguns espais, concretament aquest espai on som ara, que era l'antic arsenal, que correspon a aquest edifici d'aquí, abans de la Guerra Civil, abans de ser destruïts. Hem utilitzat sobretot la fotografia com a material documental, com a document històric. És a dir, la gent, quan vingui a visitar l'exposició, el que trobarà bàsicament són fotografies amb pocs textos, però el que pretenem és que la fotografia convidi a reflexionar i a comparar com era i com és actualment. Aquesta fotografia va ser editada per la llibreria Joaquim Serra i, com deia abans, prové de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà. Aquí en tindríem una altra fotografia, una postal fotogràfica també, del mateix lloc, des d'un punt de vista diferent i de 10 anys posterior a la que hem vist abans. Hi ha 10 anys de diferència entre la primera i aquesta. Sí. Molt bé. I aquí, per exemple, una imatge que podem veure és aquesta part d'aquí, que està completament destruïda actualment, i que serien unes antigues casamates D'acord. que hi haurien a la zona on ara hi ha el pàrquing. Molt bé. Aquesta altra imatge correspon al pati del Penal. També és una postal fotogràfica datada entorn al 1920 i també prové de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà. El pati del Penal és un espai en conjunt. El recinte del Penal actualment no es pot visitar, està tancat al públic. Aquest espai, d'unes dimensions extraordinàries, té un perímetre, té unes mides de 70 per 60 metres, és a dir, uns 4.000 metres quadrats. Les dimensions són enormes. Sí. Bé, seguim l'itinerari i trobem també algunes postals editades, aquesta, per exemple, el 1920, en les quals es pot veure molt bé com era la porta monumental que es va destruir durant la Guerra Civil i veiem aquesta porta monumental datada entorn a 1766 amb molta societat civil aquí. Sí. Estem en un moment en el que en el castell hi havia molta vida. Convivia l'activitat militar amb l'activitat civil
degut a que hi havia hagut un penal, una presó. Per tant, hem intentat trobar imatges amb la presència de gent. Ara trobem l'espai buit. L'espai es visita a nivell turístic, però no té activitat, ha caigut en desús. Aquí veiem una altra imatge de 1930, una postal, que agafa una altra perspectiva del que és la porta monumental, i veiem aquí uns horts i roba estesa que indiquen també que és un espai de vida, no? Sí, sí. D'activitat. Aquesta imatge, datada entorn a 1932, és interessant comparar-la amb aquestes perquè veiem petites modificacions. D'acord. Aquestes garites... Per exemple, aquí hi és, aquí hi són, i aquí no hi són. Sí, aquí hi ha una garita de fusta i aquestes... I aquesta foto, que és posterior, té dues garites ja d'obra. I un nou focus de llum, un punt de llum que tampoc hi era. Molt bé. Per què és tan important la fotografia des d'un punt de vista històric i documental? Perquè ens mostra espais desapareguts i ens permet veure com havien estat. Però també veiem que quan anem sumant punts de vista diferents, d'èpoques diferents, podem comprendre la transformació que hi ha hagut d'aquests espais. Molt bé. Seguiríem amb algunes fotografies que, en aquest cas, provenen, d'una banda, una fotografia d'un dels primers fotoperiodistes catalans, que era Josep Brangolí. Aquesta imatge està datada entorn a 1910 i 1915 i prové de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Tornem a tenir una imatge en la que es veu la presència humana, no únicament militar, la societat civil. Desconeixem qui són aquests personatges. Estem fent recerca per intentar averiguar... Identificar algun d'ells, no? Molt bé. Com en el cas d'aquesta imatge, que és una de les millors fotografies, crec que hem trobat fins ara, fins al moment del que havia estat la Porta Monumental. Coneixem l'autoria i coneixem fins i tot la data en la qual es va fer la fotografia. L'autor és Arnau Izard i Llong, era fotògraf amateur, ell era enginyer vinculat al Centre Excursionista de Catalunya i aquí probablement van venir a visitar Figueres i el seu castell un dia de la Festa Major, el 29 de juny de 1918. D'acord. Aquell mateix dia... Sant Pere. Sí, exactament. El dia de la Festa Major va capturar imatges també d'altres punts de la ciutat. El monument a Montoriol, que estava pràcticament acabat d'inaugurar, el Parc Bosc, que s'iniciava la construcció, la planificació del Parc Bosc, i també de la Rambla, en un moment en què també s'iniciava la reforma de la Rambla. És a dir, que va documentar espais de la ciutat que en aquell moment s'estaven transformant. Aquesta fotografia la va fer quan tenia 21 anys. Hi ha un fons fotogràfic molt important conservat a l'Arxiu Fotogràfic de Catalunya d'aquest mateix autor. Molt bé. Aleshores, a veure, ara que arribem al que seria el punt on hi ha més explicació, ja dic que no és una exposició d'història, és una exposició de fotografia, però hem volgut donar 4 pinzellades de context general. Aleshores, aquí expliquem una mica que l'exposició el que pretén és mostrar les ferides que va patir el castell en l'època de la Guerra Civil, però també ho relacionem amb les ferides monumentals que va patir la ciutat. La ciutat de Figueres va ser bombardejada entre l'any 1938 i l'any 1939, 24 vegades. Imagina't. Però va patir també el castell una gran explosió el dia 8 de febrer de 1939, que va ser el moment en què, el mateix dia en què entraven les forces nacionals a Figueres i l'exèrcit republicà fugia en retirada. Encara aquest període històric
és molt fosc, creiem que s'ha de fer molta recerca per acabar de conèixer amb rigor el que realment va succeir, però per nosaltres era molt important eixamplar la mirada sobre el castell i posar el focus en espais que potser no són prou coneguts del castell, però que ens expliquen part de la història més recent, com seria el cas de l'època de la Guerra Civil i fins i tot els primers anys de repressió franquista. Per mostrar aquestes imatges hem fet recerca en diferents arxius. L'Arxiu Fotogràfic del Centre Excursionista de Catalunya, on hem trobat fotografies de viatgers i d'aficionats a la fotografia, amateurs de la fotografia. També hem gratat a l'Arxiu Nacional de Catalunya, on hem trobat imatges del castell capturades per fotoperiodistes capdavanters en aquell moment a Catalunya. I, finalment, ens hem basat també en les postals fotogràfiques dels editors locals de postals que durant la primera dècada del segle XX i fins als anys 1920-1930 van produir moltes postals que en aquell moment tenien molt èxit comercial. I això a través de l'Arxiu Comarcal de l'Alt I Empordà. aquestes postals bàsicament provenen de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà. Molt bé. Bé, en tot cas, seguim l'itinerari i comencem en aquest punt on hi ha una fotografia que hem incorporat fa 10 dies en l'exposició. És una fotografia que també prové de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà, està datada del 1906 i mostra una imatge en la que es veu l'arribada de presoners, la pujada del castell. Custodiats per la Guàrdia Civil. Custodiats per la Guàrdia Civil, correctament. I amb nanos que s'ho miren i públic curiós. Correcte. Enfilats aquí una mica en el turonet que s'ho miren. La imatge no només presenta l'arribada d'aquests presoners que venien des de l'estació i anaven pujant per la pujada del castell fins a arribar al penal, sinó que també en el fons es veu la imatge de Sant Pere, l'església de Sant Pere. El campanar que tenien al seu moment, la cúpula, etc. Exactament. I una part del que és el barri del Garrigal, no? Sí. La ciutat i una part de la memòria vinculada al castell. És d'aquelles fotos per plantar una cadira davant, seure i passar-s'hi una estona. Correcte. Perquè hi ha tantes coses en què fixar-se, l'una darrere l'altra, que sí? Sí, això és el que passa quan veus imatges d'aquest tipus, en les que es veuen persones, ciutat, de fa més de 100 anys, que vas trobant racons i detalls interessantíssims i que també generen una certa literatura, perquè cadascú s'imagina també a vegades coses diferents o veu coses diferents. En aquest apartat d'aquí trobem dues fotografies relacionades amb l'antic penal. Aquí l'entrada a l'antiga penitenciaria, una postal datada del 1910, que també prové de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà, i aquí volem fer una especial referència a les dones dels presoners. Hem volgut incorporar la perspectiva de gènere també a l'exposició i posar en valor la feina i el patiment que van haver de sofrir aquestes dones de presoners que també havien de mantenir en solitari a la família mentre els homes estaven empresonats. Mantenir-los en solitari i estigmatitzades. Correctament, sí. I aquesta és una altra imatge, també de la penitenciària, és una fotografia del mateix autor de la fotografia de la porta, que hem vist abans, que és l'Arnau Izardillón, de la mateixa data, del 29/6 del 1918, on es veu també una dona amb la seva filla que segurament van a visitar familiars empresonats. Prové també de l'Arxiu Fotogràfic del Centre Excursionista de Catalunya. I aquesta fotografia que tenim ara aquí davant, que és una de les imatges que ha captat més l'atenció de la gent, perquè es veu al fons l'skyline de la Figueres de 1906 i en aquesta part d'aquí la pujada del castell
amb un munt de gent, bàsicament dones i criatures, fonamentalment, que estan esperant l'arribada dels presoners, seria la seqüència anterior. Sí, Que hem vist que a la que hem arribaven vist per aquí. abans, sí. Bé, aquesta sí que també és com per aturar-s'hi una bona estona i anar identificant els diferents llocs de la ciutat. I tant. El barri del Garrigal, el carrer de la Jonquera, els Caputxins, val? La ciutat de 1906 completament diferent a la que coneixem ara. Absolutament. Per tant, novament, tenim un document històric d'alt valor, que és una fotografia que ens permet veure com havia estat la ciutat de fa més de 100 anys. Fantàstica. Sempre he pensat que les fotografies són també una lliçó d'història. Podem explicar la història, sobretot a partir del moment que neix la fotografia, no? Sí. I que es pot documentar. Aquí també trobem algunes fotografies relacionades amb el penal. Són postals fotogràfiques que provenen aquesta de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Empordà, unes escenes de treball en el pati del penal, amb una part del que havia estat l'hospital, que va ser també destruït. Sí. Aquí veiem l'espadanya de la capella del penal, Sí. però clar, actualment és una imatge completament diferent. Sí. Aquesta és de 1913 i és també d'un excursionista aficionat a la fotografia, Francesc Blas i Vallespinosa, prové de l'Arxiu Fotogràfic del Centre Excursionista de Catalunya i és l'entrada actual. Sí. Aquí tindríem la barrera. Aquesta també es complementa amb aquesta. El pati del penal. El pati del penal també. Són postals editades per Josep Masdevall, també editor de postals de Figueres, i mostren una imatge de treball també dels penats en el pati del penal. I aquestes fotografies que tenim en l'últim plafó corresponen a una d'elles. És una imatge que va capturar un fotoperiodista que va tenir molta rellevància a Catalunya, Josep Maria Segarra i Plana. I tant. I que va capturar imatges de la destrucció del castell pocs dies després, el mes de març, abans que acabés la Guerra Civil, però poc després que les tropes nacionals entressin i els republicans ho fessin volar. Exactament. Aquí trobem 4 fotografies. No tenen massa bona qualitat perquè les hem trobat molt recentment, però això és el pati del penal, sí. Sí, només són fotografies escanejades, creiem que estan datades al 1944, el pont, el penal, aquesta és la zona del baluard de Sant Jaume, aquí tindríem l'hospital i aquí veiem molt millor la part de l'hospital que va quedar destruïda. Són imatges de destrucció. Si abans hem vist les imatges de l'estat que tenien aquests edificis abans de ser destruïts, aquí podem veure una mica les imatges del desastre i de la destrucció. Llavors, una de les idees que volem transmetre amb aquesta exposició queda sintetitzada amb aquesta frase que apareix en aquest plafó, que diu: les ferides que la Guerra Civil va deixar en les persones, en la ciutat i en el monument ens conviden a reflexionar sobre fets que hem d'evitar repetir i haurien de servir per potenciar la cultura de la pau i els valors democràtics en la societat. Molt maca. Aquest és el missatge que volem transmetre i aquí al cantó noves imatges de destrucció són els vestigis que es poden trobar a l'entrada del castell, al cantó del pont, que són visibles des de fa molt de temps, estan situats perquè la gent també entengui com va ser la destrucció de la porta monumental, corresponen a carreus de l'antiga porta. Bé, per acabar l'exposició i per complementar amb un missatge esperançador totes aquestes imatges de destrucció que ens recorden la guerra, vam convidar a l'artista
Lola Ventós perquè ella fes una versió artística de la seva interpretació de la destrucció i de totes aquestes imatges. Llavors, la Lola Ventós va fer aquest mural distribuït en 4 plafons, 2 primers que el missatge que volen transmetre és una mica el de la destrucció, aquí es veuen parts del penal, façana de l'antiga capella del penal, amb impactes encara de les explosions de la guerra, i un personatge que carrega el pes de tota aquesta destrucció, però que en els dos següents plafons el que es transmet és aquesta imatge esperançadora i apareix un personatge que va sembrant llavors que, segons paraules de la Lola també, haurien de ser les llavors de la futura escola d'arts del Castell de Figueres. És a dir, transformar un espai de destrucció en un espai de creació. El personatge que apareix allà, aquí, també ja està reposant, ja ha acabat la sembra, i l'obra es titula Somni, somnis, un somni, el somni de la Lola Ventós, que molts compartim, que espais de destrucció se'ls ha d'incorporar una nova mirada i transformar en nous espais creatius. Carme Huerta, 2 coses per acabar. Felicitats. Gràcies. I moltes gràcies. A tu. Ha estat una visita molt maca que ens dona ganes de quedar-nos-hi una estona més i, per tant, les persones que l'han vista, de pujar al castell i veure-la, si no ho han fet ja. Molt bé. Gràcies.